Antoni Vallespí, nascut a Alcúdia l'octubre del 1948, va entrar a formar part de la Congregació dels Missioners dels Sagrats Cors l'any 1966 i en va ser ordenat prevere al setembre del 72. Avui aquí lamenten la seva mort després d'anys de lluita contra el càncer. Una persona emprenedora, de coratge, resistent i també pràctica i en capacitat per relacionar-se especialment en la joventut, però en les famílies també, en les persones adultes. Aquí vivia des que el Tribunal Eclesiàstic de Mallorca el va declarar culpable de pederàstia i el va apartar del sacerdoci en públic, tot arran de la denúncia presentada per un exblauet de Lluc. D'allà en va ser prior entre els anys 2012 i el 2015. El Lluc va seguir en el ritme d'acostar l'escolania més a la cultura, en el poble, per entrar cap en els mitjans de comunicació, que l'escolania, a part dels aspectes, diríem, de culte cristià, també tingui una altra dimensió que ha fet un poc sortint d'ambaixada de Mallorca. Com a missioner destaca la seva tasca a Ruanda. Vallespí va ser també un dels principals activistes contra la construcció de l'Hospital de Son Espases. Així va participar activament en la campanya Salvem la Real, per protegir la Real i que el seu monestir fos declarat conjunt històric. Demà, a les 8 del capvespre, se'n farà aquí el funeral.